Antonio Dartea. A continuación, en el ventral está la institución señor Federico Mayor Zaragoza, presidente de la Fundación Cultura de Paz y exdirector general de la UNESCO. Bon dia a tothom, en primer lloc, molt agraït a tots els que assisteixen a aquest acte, agraïment i enhorabona als que han participat i molt especialment als premiats, agraïment al senyor alcalde per estar aquí tenint aquest acte en el dia en què s'inaugura aquest nou recinte final i donar-li d'enhorabona perquè crec que tot això és bo per a que Tortosa vagi donant a conèixer totes les seues polimòrfiques qualitats i que, com dic, és molt bo que a tots aquests problemes de convivència i d'integració s'afegisca l'alcalde aquest impuls de renovació i d'actualització que és tan important. També no em referiré a les altres dues persones que honoren aquesta taula, que ja he tingut ocasió de fer-ho avui en relació a la Universitat Rovira i Virgili, quan hem parlat al rato també en aquest mateix lloc de els cursos d'aquesta universitat. Em referiré concretament a aquesta associació d'amigues i amics de la UNESCO. I vull destacar el d'amigues, perquè jo crec que fa anys que vinc veient tot el que s'ha fet en relació a la UNESCO i les associacions d'amigues que van començar, d'amics de la UNESCO que van començar l'any 46 a Japó, que era un dels llocs que ja poden imaginar més terriblement afectats per la guerra. Bueno, pues, us puc dir que sempre són associacions d'amics de la UNESCO. I a mi m'agrada molt que el cas de Tortosa hagin posat amigues, a més primer, amigues i amics. I els vull només felicitar per això, perquè la presidenta, ja ho veuen, una dona, Montse Esteve, també han vist aquesta secretària de luxe que tenen. Fantàstica, la manera en què ha presentat els primers resultats d'aquest premi, que tant m'honora. I dic que, com a anècdota, quan fa uns anys ja saben que se volia posar tot el que fos masculinitzant en una societat realment masculina des de fa segles, i s'anaven canviant, es deia, home, no es pot dir, chairman, per exemple, l'home que ocupa la... perquè es havia de posar chairperson, la persona que ocupava aquest lloc. I no es podia parlar de mà de treball únicament referida als homes perquè era molt important que hagués també mà d'obra femenina, etcètera, etcètera. S'anava tot actualitzat, tot actualitzat. I de moment me van demanar que actualitzés també la Constitució de la UNESCO, que comença dient que les guerres neixen en la ment dels homes i és per tant en la ment dels homes on hi ha que elevar, on hi ha que construir els baluars de la pau. Així és com comença, és un gran poeta nord-americà, Archibald Bardish, que també va col·laborar en la Declaració dels Drets Humans, un gran personatge, i es va posar això. La guerra comença en la ment dels homes. Elles, fixi's si són llestes, l'associació d'amigues i amics ja ho hem traduït per les persones. Si miren este folleto de referent al premi, diuen les guerres neixen en la ment de les persones. Enhorabona. Però jo em vaig negar. Me vaig negar a actualitzar. I vaig dir, hi ha que conservar, per almenys de moment, hi ha que conservar lo dels homes. Perquè passar també una part de la responsabilitat a les dones me sembla absolutament, ho dic en aquests moments,
inadmissible. Avui les dones, a pesar d'esta incorporació progressiva, no representen a l'hora de prendre decisions a escala mundial més del 4%. L'96% de les decisions normalment no només, encara pot ser més quan se parla de guerres i de confrontacions, estan firmades per homes. Per tant, jo ho vaig deixar tal com estava. M'agrada molt que es digui associació d'amigues i amics de la UNESCO, perquè això és el que ens fa falta. Estic convençut que el moment en què aquest percentatge, avui tan ínfim, del 4%, passa a ser del 25% o del 30%, encara que no supere la presa de decisió per part dels homes, estic quasi segur de que la pau serà possible. Fa molts anys que me'n recordo en una ocasió en què estava a Johannesburg i vaig veure que a un grup de gent que vivia en unes condicions absolutament inacceptables a un barri que es diu Alexander Township de Johannesburg, i vaig veure com de moment els homes diuen s'ha acabat, ja n'hi ha prou, ja no podem aguantar més en aquestes condicions. I vaig veure com les dones diuen potser ja sense esperança, però encara sense voler passar a la força i a la violència, dient hem d'esperar, perquè home, tenim ara un president que és nostre, ell ens ajudarà. I això vaig tindre oportunitat al cap de les hores de transmetre-ho a Pretoria a Nelson Mandela, que ha sigut un dels grans personatges contemporanis, sense cap dubte. I li vaig dir, mire, els homes estem més acostumbrats a de moment pensar-nos i a dir, això s'ha acabat, i utilitzem la força. Les dones són més remises, potser perquè tenen aquest respecte inherent a la vida, que és fonamental. I per això vull tornar a repetir, senyora presidenta,